Jo l'esplai el veig com un roure, gran i que sobreviu. Perquè és fort, perquè és ferm i perquè és algo, és un projecte que ha de ser fort i ha de ser ferm. Mm. Un roure que per... Amb bones arrels, amb bones, no? Arrels, i per sobre una bona copa, i a més va creixent i creixent i... D'aquests centenaris, que imagino gegants, que està format com per moltes branques, és com que el formen molts monitors, moltes persones, i d'aquests que dins després viuen molts animals, molts... no sé, molts ocells allà, que és com si fossin els nens, no? I que... Romaní, perquè té una olor molt bona. És que jo amb els arbres i les plantes no vaig molt bé, saps? Jo tampoc. Quin arbre dic? Jo què sé. Potser seria com un bonsai, no? Que l'has de cuidar, vull dir, que l'has de mimar. Cada fulla simbolitza els amics. Seria molt alt, molt gran, molt... muy vieja. Vieja, ¿por qué? Porque lleva un montón de años. El limoner. Si l'esplai fos un arbre, seria un pi. Un pi perquè, o sigui, comença sent com una petita família, la llavor, i aleshores va creixent. Més que res, perquè l'identifico a cada una de les fotografies que tinc amb els esplais quan he sortit per ahí i he fet missa. Sempre hi havia un pi al costat. Pues això. Vèrtex, l'esplai multiplica.